A l'últim Contrainfo us anunciàvem que anàvem a fer la gala de la fi del món a Can Vies el 21 de desembre, però finalment aquesta gala no es va poder fer. Tenim aquí a la Keren per comentar què és el que va passar. Hola, Keren. Hola, Sílvia. Doncs sí, la veritat és que el 21 de desembre al final no es va poder fer perquè des de l'Ajuntament el districte de Sants va enviar una carta 24 hores abans només a Can Vies advertint que si feien la festa em presentarien l'edifici. Així que 24 hores abans és molt poc temps. Sí, no, i a més no és el primer cas, no? Ja en repetides ocasions, últimament, que amb 24 hores d'antelació s'avisa a presentar un espai. Tampoc és el primer moment que ho fan a Can Vies, perquè el 16 de novembre també es va tornar a fer. Però bueno, així doncs la festa al final es farà o no? La festa es farà, no? El dia 2 de febrer i canviem l'espai i aquesta vegada Can Batlló. Així que us esperem a totes i veiem el vídeo a continuació. Perfecte. El centre social autogestionat Can Vies ha estat estorbat per l'Ajuntament dues vegades. La nit del 21 de desembre, la Tele.cat presentava la gala de la fi del món en aquest espai. 24 hores abans, Can Vies va rebre una carta del districte advertint-los que precintarien l'edifici si duien a terme aquella festa, per no tenir els permisos necessaris. Tanmateix, Can Vies, lluny de rendir-se, van organitzar una manifestació pels carrers de Sants, un sopador i unes projeccions al carrer. Aquella no era la primera vegada que passava, ja que el 16 de novembre van rebre una altra notificació per impedir l'activitat musical d'aquella nit. Ni tampoc és l'única que ho ha patit, doncs la Revoltosa i el Distrito 6 ja han estat presentats. Sembla ser que l'Ajuntament, a expenses de no poder tancar les seves portes, ha optat per intentar acabar amb les activitats contraculturals que ofereixen. Però aquests centres mostren dia a dia la seva fermesa davant aquest poder repressor, defenent els seus espais i seguint oferint els projectes que es duen a terme. A més, anunciem que a Can Batlló, el dia 2 de febrer, la Tele.cat celebrarem la famosa gala, que sembla ser que ja no serà de la fi del món.